La celebració de les eleccions estatals del pròxim 10 de novembre tornen a posar sobre la taula la neutralitat institucional dels ajuntaments i si és idoni o no tenir-hi penjats pancartes que demanen l'alliberament dels líders independentistes empresonats. De fet, Reus és un exemple perquè avui mateix la Junta Electoral ha ordenat la retirada de la pancarta i del llaç groc que pengen de la façana. El govern ja ha anunciat que presentaran un recurs. L'Hospital de Reus comptarà a partir d'ara amb una entitat que donarà suport i acompanyarà els pacients del centre hospitalari. mig de l'hospital es posarà en marxa amb voluntaris a partir d'aquest mes d'octubre. En esports, el Reus Becambril s'acomiada definitivament de primera catalana. L'equip del filial ha estat expulsat pel comitè de competició després de dues incompareixences del club i un parell d'ajornaments de partits de la Lliga. I en cultura, avui mirem cap al setè art de la mà de George Méliès en Charles Chaplin perquè omplen la nova exposició del Caixa Fòrum que s'estrena avui mateix. La mostra compta amb 250 peces. Bona nit i benvinguts al Notícies. La Junta Electoral ha ordenat aquest dijous la retirada de la pancarta que reclama la llibertat dels polítics independentistes empresonats i el llaç groc que pengen de la fanzana de l'Ajuntament de Reus. El govern ha decidit presentar-hi un recurs. Aquest dijous al matí l'Ajuntament de Reus rebia la notificació de la Junta Electoral que els exigia la retirada de la pancarta en defensa dels presos independentistes i també del llaç groc que en demana la llibertat. Segons l'escrit de la Junta Electoral, l'alcalde Carles Pellicer tenia 24 hores per acatar el requeriment, una mesura similar a les imposades a Tarragona o Barcelona i que també han estat notícia a les darreres hores. Amb tot, i amb la voluntat de dilatar el procés i reivindicar la situació, el govern dirigit per Pellicer, amb el suport d'Esquerra Republicana i Ara Reus, ha decidit presentar un recurs al requeriment. Així ho han expressat fons del consistori al migdia d'aquest dijous, poques hores després de veure el requeriment i després també de consultar-ho amb els serveis jurídics de l'Ajuntament. El govern ha acordat, doncs, aquesta mesura que permetrà mantenir la pancarta uns dies més. Amb tot, fons del mateix govern asseguren que un cop el requeriment sigui ferm, es retiraran els símbols que pengen de la façana de l'Ajuntament. Ciutadans va ser qui va presentar una queixa aquesta mateixa setmana en la línia d'altres que s'han anat oficialitzant arreu del país. El govern dels Estats Units ha anunciat que imposarà arancels a productes importats de la Unió Europea a partir del 18 d'octubre, tot plegat després que l'Organització Mundial del Comerç fallés que França, Alemanya, el Regne Unit i Espanya haurien aportat subsidis il·legals per al desenvolupament de l'empresa Herbes, fabricant d'avions. Els principals productes agraris afectats són les olives, l'oli d'oliva, el vi i el formatge fresc. Per analitzar com repercuteix aquesta situació al territori, saludem a Carles Carles Vicente, coordinador d'organització del Sindicat d'Unió de Pagesos. Bona nit, Carles. Hola, bona nit. En primer lloc, parlem uh, d'uns aranzels que avui es comunicaven doncs, que serien del 10% en aeronaus civils i també del 25% en aquests productes agraris. Què representa això? Bé, eh, això representa doncs, un, un cop més en aquest cas en aquests sectors anunciats. No? Jo, abans de, de dir i donar presentat que això ho hem d'assumir al uh -huh. sector agrari, voldria sobretot puntualitzar que entenem que és una mesura d'una permissivitat que es va donar en uns països on quan el vigilant era la Unió Europea, la Comissió Europea, doncs, escolti'm, ara hi ha una sentència. I el que no es pot pretendre és que els plats trencats els hagi de pagar sempre el sector agrari. Jo vull recordar que fa no massa anys vam tingut, i encara estem patint ara, el veto rus. El veto rus va ser d'uns països tercers, en aquest cas, d'Ucraïna, doncs, una decisió que va fer entre un conflicte ara ha sigut amb una negligència aprovada per la comissió, i la comissió no ha de ficar cap dubte, no ha de tindre cap dubte en poder ficar unes eines damunt la taula en començar, sobretot, observatoris per a veure com se comporten aquests mercats. Que no vol dir que aquests mercats s'acabin destruint, però si en el cas que hi hagués una anomalia, ràpidament ficar unes eines, i aquestes uh -huh. eines ja estan destinades. Quines són? Però, òbviament, poden acabar donant suport a aquests sectors afectats, d'aquests productes afectats per uns arancels amb el qual això es pot fer i entenem que la Comissió Europea no pot acabar dient o assumint i que pagui, en aquest cas, pues, un sector agrari ja pues, patint molt més parlen d'un 25% en aquests productes agra agrícoles, agraris. Han fet una estimació de quina és l'afectació econòmica que això pot representar a casa nostra en quan vivim del vi, de l'oli i també de, de les olives? Bé, no hem tingut eh, temps material de poder fer. Tenim a nivell de Catalunya pues, una mica el que és el volum econòmic i afectaríem uns més de 300 milions d'euros. Però no només amb això. Quan hi ha algú que dintre d'una un, normalitat aplica una anomalia, què passa? Doncs pues que hi ha altres sectors o hi ha altres competidors que tu tens al mercat, que el món és mundial, que poden acabar intentant ocupar aquell espai que tu estàs ocupant, en el qual aquí hi ha un, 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 una un potencial de pèrdua de mercat en aquell, no només l'impacte econòmic, sinó també el potencial. Aquí caldria ficar ja automàticament unes mesures per poder començar a explorar altres mercats per que aquest producte que estem fent aquí puguin acabar, o sigui, ajudats, en aquest cas, per la comissió, per la Comissió Europea que és la causant de, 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 de diguem a la situació que estem, pos doncs que puguin acabar readreçant aquests productes en un futur immediat cap a altres països, però tot i amb això, també entenem tenem que han de ser ajudats o suportats doncs, amb la via de les possibles pèrdues de, de ventes que hi pugui haver. Per tant, des d'Unió de... de Pagesos demanen que sigui la Unió Europea, la Comissió Europea... Correcte, que és, que, és que és qui ha de ser. Aquí el que no es pot pretendre és que els països productors... últim l'estat espanyol ha sigut infractor, sí, l'estat francès també, l'alemà també, però, perdoni, el, el, el qui estava a la Comissió Europea, que era el vigilant, havia d'haver vigilat o va donar presentat que ho feien bé, en el qual que assumeixi ara la sentència o les exigències que li fa l'Organisme Mundial de Comerç. Aquesta decisió que avui portem aquí a la taula eh, té una possibilitat de, de que es recorri? Confien en eh, eines jurídiques? Bé, eh, bé, sí. Nosaltres, així d'entrada, entenem que així com a Ucraïna no podíem anar contra un estat tercer mm -hmm. perquè era una decisió en aquell moment col·lateral, el que ens va passar, aquí sí que tenim uns causants i, òbviament, si se demostra les pèrdues de valor patrimonial, en el qual això eh, ho anirem veient amb els anys, sí que es podrien prendre mesures legals contra la Comissió Europea. Entenem que estem en un primer moment de reacció mm. d'aquesta notícia, sí. entenem que ho han d'estudiar. No, no, preferiblement no hauríem d'arribar aquí. Hauríem d'arribar a veure les eines desplegades de vigilància per si hi ha una anomalia en el comportament d'aquests mercats, i després posar mesures per poder desviar producte cap a altres mercats, si fos el cas, perquè això bé, no sabem si pot durar eh, poc, molt o, o, o gens, eh? perquè això és un anunciat i veurem, però bueno, al final també cal ser previsor i, lo, i la Comissió Europea no pot acabar dient que això és un problema dels estats, perquè és un problema que ha causat de la no vigilància. Per tant, el següent pas des del sindicat, quin és, com es traçaran, com faran aquestes peticions a la Comissió Europea? Bé, nosaltres ho hem fet públic. Ara, això, els procediments normals, ens adreçarem al nostre, diguem, govern. El nostre govern s'adreçarà al govern espanyol. El govern espanyol ho haurà d'aixecar a les màximes instàncies. Tot això, a vegades, no es fa degudament ni es fa prou ràpid. Jo vull recordar que amb el veto rus, el gran problema que vam tindre, va ser que el que havia d'observar el comportament del mercat era l'estat espanyol i en cap moment va dir que hi havia cap crisi. En la qual si no hi ha una crisi, quan observes el mercat, doncs tenim un problema. En la qual indicadors per saber si hi ha alteracions en els preus, en els mercats i en els comportaments. Important. I veure com. Es plantegen, doncs, possibles accions, mobilitzacions uh, tracturades a les que estem acostumades? Bé, ara en aquest moment no. El que cal és ficar les eines a disposició. I entenem que aquí qui té competències d'agricultura és el, el nostre govern, el Departament d'Agricultura, en el qual li demanarem que estigui emetent en, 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 en els comportaments del mercat. I, òbviament, que faci tots els tràmits perquè quan això es doni a aquestes situacions d'alteracions de preus o d'alteraments de, de, de productes, pues, que es pugui fer com arribar a Europa, en el qual ells acabin fent anar les eines que sí que poden fer. Doncs uh, Carles Vicente, coordinador d'organització del Sindicat d'Unió de Pagesos, ens quedem amb aquesta alerta i seguirem uh, ben atents a com avança tot plegat. Gràcies per acompanyar-nos. Moltes gràcies a vosaltres. Bona nit, que vagi bé. Adéu-siau. en plana de salut perquè el programa de voluntariat de l'Hospital Sant Joan de Reus incorpora a partir d'aquest mes d'octubre l'associació Amics de l'Hospital de Reus. L'entitat vol implementar activitats centrades en l'acompanyament i el suport efectiu als pacients que ho necessitin. L'Associació Amics de l'Hospital de Reus és una nova entitat emmarcada dins del programa de voluntariat de l'hospital i es posarà en funcionament aquest mateix octubre. Neix amb la voluntat d'implementar un servei d'acompanyament i suport efectiu als usuaris que ho necessitin durant la seva estada hospitalària, ja siguin ingressats o si són atesos en règim ambulatori. A través de voluntaris es vetllarà pels malalts que especialment es troben en situació de falta de suport familiar o social. D'aquesta manera es vol alleugerir l'aïllament i la soledat en què es troben aquestes persones. Era clar que l'objectiu era fer un acompanyament en l'àmbit de l'hospital. Acompanyament i hospital. I un objectiu, que eren les persones, la humanització. Això no vol dir que l'hospital estigués deshumanitzat, sinó que hi havia un servei, hi havia un voluntariat que es podia afegir per cobrir un espai, per petit que sigui, és el nostre. Eh? Aquest acompanyament es farà de forma coordinada amb el personal sanitari i els voluntaris rebran cursos d'aprenentatge de voluntariat, així com formació específica en l'àmbit d'actuació. Per altra banda, l'entitat es compromet a donar cobertura mitjançant una assegurança a totes les persones que vulguin col·laborar aportant el seu temps a aquesta activitat perquè és aquí on hi ha la part de tasca que un hospital no pot fer. I és aquí on en el fet d'obrir-se a la comunitat donem l'oportunitat que sigui aquesta comunitat la que participi fent aquella part o omplint els espais, com ha dit la senyora Costa Freda, omplint aquells espais o on nosaltres, els assistencials, que tenim tota l'expertesa, moltes vegades se'ns escapa. Aquesta iniciativa ja es du a terme a diversos hospitals de Catalunya. Arreu s'arriba a Reus pocs mesos del canvi de gestió del centre a mans del CatSalut. I Reus viurà un seguit d'activitats al llarg del mes d'octubre amb motiu del Mes de la Salut Mental, una iniciativa que arriba per primera vegada a la ciutat per lluitar contra l'estigma de les malalties mentals que actualment afecten una de cada quatre persones al món. Totes les activitats es faran en dijous al Castell del Cambrer, on es tractaran temes ben diversos com el trastorn bipolar o la prevenció del suïcidi Com ajuntament, Coincidint amb el Dia Mundial de la Salut Mental, que se celebra el 10 d'octubre, Reus ha volgut acollir per primer cop el mes de la salut mental. Cada dijous del mes d'octubre es faran activitats al Castell del Cambrer per combatre l'estigma i els prejudicis que la societat té vers els problemes de salut mental. Estem parlant d'estigma, d'estigma de la societat. I d'això va aquesta setmana. Tota la gent dels serveis i de les entitats que estan avui aquí, treballen per ajudar les persones a fer el seu projecte de vida, a connectar amb la vida, que és el lema d'aquesta d'aquestes uh, setmanes que, que vindran. Per iniciar el mes de la salut, aquesta tarda s'inaugurarà l'exposició Connecta amb la vida, una mostra de creacions de persones amb malalties mentals. Alhora es tractarà el tema de la prevenció del suïcidi a través d'una taula de discussió amb professionals de l'àmbit. Aquest any l'Organització Mundial de la Salut ha volgut posar èmfasi en aquesta problemàtica, cada vegada amb més persones afectades. Diuen els especialistes que cada 40 segons al món es suïcida una persona. 40 segons és molt poc temps. Són moltes persones. Diuen que és una de les causes de... principals de mort entre els joves de 15 a 29 anys. Una de les activitats programades per al mes de la salut a Reus és la caminada popular d'aquest diumenge en solidaritat a favor de l'Associació de Malalties Mentals Dr. Francesc Tosquelles i amb la plana de salut arriba el moment de fer una pausa per a la publicitat. De seguida tornem amb més notícies. Als esports coneixerem els canvis que viu el grup Showgram del Reus Deportiu. Fins ara. Després de les dues incompareixences del club i dels dos ajornaments en les quatre primeres jornades del campionat de Lliga de Primera Catalana, el comitè de competició exclòs el filial del Reus Deportiu de la competició. D'aquesta manera el Reus es quedarà sense cap representant en competició i per tant el club no tindrà cap mena de presència ni a Segona Divisió B ni a Tercera Divisió i tampoc a Primera Catalana. El club i negre ha quedat totalment fora de combat. Després de la incompareixença al partit d'aquest passat diumenge contra la Unió Esportiva Rubí, el Club Futbol Reus Deportiu B ha quedat exclòs de primera catalana. I és que el club repeteix esquema i per segona vegada la mateixa temporada no apareix en un partit. La primera va ser en la jornada 1 davant de la Unió Esportiva Llagostera i la segona davant de la Unió Rubí. Unes accions que, juntament amb els dos ajornaments de partits en les quatre primeres jornades de la Lliga de Primera Catalana, deixen els Reus totalment exclòs del campionat. De fet, si el club no paga els 221.000 euros pendents amb la Real Federació Espanyola de Futbol, tampoc podrà competir la temporada vinent, ni a segona catalana ni a tercera catalana. Les dues categories no els tocaria jugar després de l'ascensió d'aquesta temporada. Per tant, si un olfo no troba aquests diners, el futur del Club Futbol Reus Deportiu B serà negre, ja que no podrà competir sota aquest mateix nom. Un fet que de ben segur desanimaria els ferms seguidors roig i negres de tots aquests últims anys. El grup Xaugrant del Reus Deportiu en guanya patit diversos canvis importants. Més d'una quinzena de patinadores han abandonat el club roig i negre per iniciar nous camins i ara aquestes dones seran substituïdes per integrants de la plantilla del grup Show Júnior Roig i Negre. Una de les baixes més destacades, la de l'entrenadora Laura Rodríguez, és qui suplirà, estarà suplerta a partir d'ara per Montse Fornós. La secció de patinatge del Reus Deportiu ha patit aquest estiu un important trasbals. Fins a 16 patinadores del grup Xau Grand han abandonat l'entitat per desavinences, incompatibilitat d'horaris o per emprendre nous camins en l'àmbit professional. Davant d'aquest fet, el club ha optat pel relleu generacional. Aquesta temporada, les campiones del grup Show Júnior passaran a formar part de la categoria absoluta i la marxa d'una de les cares visibles de la secció, la ja ex-entrenadora Laura Rodríguez, comporta també canvis en l'equip tècnic. Montse Fornós serà la nova líder d'aquest nou projecte. La temporada 2019-2020 serà, doncs, un any d'adaptació. Tenim molt bones sensacions. De fet, eh, crec que les mm, patinadores del grup Show Junior que pugen ara, tenen molta força, molta alegria i sobretot bon, molt bona actitud que ens poden aportar. I les noves, les noves integrants que venen de fora, de fet jo ja les coneixia, havia compartit pista amb elles, I, i altra gent que ha entrat nova també es coneixia, i també crec que poden aportar molt bon rotllo al grup i no hi haurà cap, cap problema. De fet, els, els entrenos que portem hi ha hagut molt bona cohesió de grup. Tot i així, el Reus treballa amb la mateixa dinàmica que en temporades anteriors. L'equip ja prepara la coreografia que s'estrenarà el proper mes de gener al campionat territorial de Grup Show. Sí que és veritat que la idea a data d'avui ja està tancada, però sempre el, a mesura que van avançant els entrenos, sempre la idea es va, va donant més forma i va canviant. Vull dir que segurament la idea que tenim ara, quan fem la presentació del nou show, doncs pot ser que hagi canviat una miqueta. També es basa molt en el nombre de patinadors que tenim i, i en el nivell. No? L'objectiu no canvia. Participar en els propers World Roller Games 2021 a Argentina continua sent el repte assolit. I ara mirem cap a la cultura perquè el Caixa Fòrum de Tarragona ha inaugurat l'exposició Cinema i Emocions, un viatge a la infància que estarà oberta fins al pròxim 12 de gener del 2020. Una exposició organitzada entre la Caixa i la Cinematec francesa i que compta més de 250 peces de diversos col·leccionistes de grans noms del cinema com Charles Chaplin, Federico Fellini i Georges Méliès. Cinema i emocions, un viatge a la infància, és la tercera exposició que la Caixa organitza conjuntament amb la Cinematec francesa. D'aquesta manera, les dues entitats donen continuïtat a la seva col·laboració per presentar el paper fonamental de la infància en la creació d'històries i personatges en el cinema, així com la influència d'aquestes pel·lícules a la vida dels infants. Cinema i emocions, un viatge a la infància, pretén ser una experiència immersiva que vol connectar l'imaginari infantil dels adults amb la mirada dels infants i utilitzarem la creació cinematogràfica per, aquesta, per aquest objectiu. De fet, l'exposició és una mostra pensada per a tots els públics, adults i infants, ja que convida a viure en primera persona com s'ha plasmat la infància en el cinema durant més de 100 anys d'història i alhora experimentar les emocions viscudes els primers anys de vida. La divisió de les set seccions de l'exposició en alegria, ràbia, riure, llàgrimes, por, valentia i il·lusió permet al públic compartir els seus records amb les pel·lícules en qüestió. La mostra es divideix en set àmbits a l'entorn de les emocions, l'alegria, la ràbia, el riure, la pena, la por, la valentia i finalitzant la il·lusió. Emocions totes que sentim al llarg de la nostra vida, però que les experimentem amb especial intensitat durant la infantesa. L'exposició serà al Caixa Fòrum de Tarragona fins al 12 de gener del 2020 i la seva entrada és gratuïta. I tornem cap a Reus perquè el filòleg Salvador Oliva i l'editor Jordi Cornudella han presentat oficialment el llibre del desig de Joan Ferreter. A través d'un diàleg, que els dos intel·lectuals han apropat els diataris de l'autor reusenc al públic del centre de lectura. El llibre, que consta de tres parts, s'ha publicat 15 anys després de la seva mort. La sala Emili Argilaga del centre de lectura ha estat el lloc on el poeta i filòleg Salvador Oliva ha compartit els seus coneixements sobre Joan Ferreter juntament amb l'editor Jordi Cornudella. Els dos, amics de Ferreter, han presentat el seu últim llibre editat per Cornudella que porta el nom del desig. Jo, bé, bueno, com que jo i tant jo com ell vam conèixer el Joan, doncs parlem una mica de, de l'amistat que vam tenir amb ell, però sobretot del llibre un intent mm, amb, amb un esforç immens per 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 explicar-se ell mateix eh el que sentia. Sí, sí. Un recull de tres diataris escrits des de diferents parts del món, on Ferreter explica les seves memòries i tot allò que sent. El llibre es va publicar al novembre del 2018, però no ha estat fins ara, 16 anys després de la seva mort, que s'ha presentat. Que té un interès molt gran llegir Joan Ferreter, no solament Gabriel Ferreter, i que una bona manera d'acostar-se a la seva personalitat és la lectura d'aquests dietaris pòstums que han sortit ara fa poc menys d'un any. La presentació ha estat organitzada per l'associació Gosar Poder, juntament amb l'Escola de Lletres del Centre de Lectura. Aquest és el tercer acte fet per l'associació des que es va crear ara fa justament un any, amb l'objectiu de donar a conèixer la figura de Gabriel Ferreter i del seu germà Joan. I amb el camp de les lletres posem el punt i final a l'informatiu. Nosaltres hi tornem demà a partir de les dues del migdia. Fins llavors, ja saben, poden seguir informats a través de la nostra pàgina web, canalreustv.cat, i també les nostres xarxes socials. Que passin una molt bona nit. Repsol t'ofereix el temps. Després de la refrescada d'avui dijous amb valors força baixos, demà divendres tindrem un dia molt similar al d'avui, ben assolellat, però amb unes temperatures que es mantindran suaus, més normals per l'època, amb unes màximes vora els 24 graus i amb unes mínimes que se situaran vora els 16 graus. El vent es mantindrà feble en conjunt de components sud-oest, amb cops entre 10 i 20 km hora.